Bon dia a tots i a totes. Benvinguts a la Fira de Nadal, que pareix que no, però ja és la sèptima. I com no, el folclore sisonet no podia faltar en aquesta ocasió. Agrair com és de costum al nostre ajuntament per el suport que es dona, per supost, a l'AEX, per tota la feina de fer aquesta fira que t'has visitat ser. I sense més, i per veure si entrem un poquet en calor, encara que avui no és un dia de molt fred, començarem en les seguidetes de la Falla de la Sarga. Anarem. Caloreta. A continuació anem a oferir-vos el fandango d'Onil. Este és molt alegre. Thank you.
Han passat per Onil. I ara mos apetís quedar-nos en Ibi. En Ibi. En Ibi. Va fer una villanera. Thank you.
alegria que tenim tots.
ràdio, continuem a Sense Isona i ara ens oferirem el Ball de l'U, que és un poc preparat de la Sandina, però es balla molt diferent. La raet té les mans i algun bot de teatre es pega. Anem a veure, com és? Bueno, anem a per la penúltima. M'agradaria comentar-los que el grup de danses de loteria de Nadal, com tot era, i estem prou segurs que enguany toca. Ens queda alguno, jo no em quedaria sense. Així que si algú em vol ara quan acabem, que passi per ací, no siga cas que toqui i ja veurem el que passa. I ja no veiem bé, no veiem. Anem ara a fer una pedreguera de Benissa, vinga. Thank you.
Finalitzar, ballarem la nostra jota, però no antes, sense una dedicatòria especial. Per a dues persones que les tenim lesionades i que la veritat és que estiguem de menys, tenim ganes de que recuperen, que són Bàrbara i Consumeret, a veure si m'ho recuperem prompte, que ja està bé, eh? Això ja està bé. I Victoret, que tenim també la Moniqueta de l'Inclusió. I com no, per a tots vostès, que tinguin una bona fira i molt bon Nadal a tots. Moltes gràcies. La jota del Raconet.